productes tan típics del litoral ebrenc van ser els autèntics protagonistes de la sisena jornada gastronòmica que va tenir lloc dissabte a la Ràpita. I és que les xifres parlen per si soles. En només un matí es van repartir més de 350 quilos de galera i 250 d'ostra entre les més de 2.000 persones que van acostar-se fins al pavelló firal. Tots els restaurants de la ciutat van cuinar plats exquisits. Galera bullida, galera cuinada a l'especialitat de cada casa, galera amb arròs, amb fideuà i ostra cuita, crua, tot regat amb els vins denominació d'origen de la Terra Alta. Segons la regidora de Turisme, Rosa Anglès, les jornades com la de l'ostra rissada i la galera són bàsiques per atraure el turisme i fomentar el producte autòcton, i la veritat és que els mateixos visitants ho van dir. Venimos de Zaragoza, de un pueblo que se llama La Zaida, y como tenemos aquí un piso hemos venido a pasar el fin de semana. Sí, la verdad que sí, la ostra me encanta, es algo de lo que más me gusta de todo, y la galera es algo muy típico de aquí, la verdad que merece la pena venir a probarla. Yo digo que es maravilloso todo esto, la comida buenísima, pedido ostra.